Es miembro ya de la Sociedad de Escultores Británica. De la mano de Ignacio Zuloaga. La ciutat de Dénia va homenatjar l'escultor José Alberdi coincidint amb la commemoració dels 10 anys de la seva mort. L'Ajuntament i l'associació Vent de Progrés van voler recordar així l'artista, que durant l'última etapa de la vida va residir a Jesús Pobre. Amb el descobriment d'una placa a l'escultura de Jaume I, una de les obres que l'autor té a la ciutat, i una exposició amb peces d'Alberdi i dels seus deixebles a la comarca, Dénia va retre tribut a l'escultor basc.